A la meva classe hi havia una nena que es deia Carolina Kickelman. Tenia els ulls i les celles foscos i el cabell castany fosc amb un passador a la banda dreta. A la nuca i els clotets entre les orelles i el coll hi tenia un pensament de borrissol que brillava amb la llum del sol i es movia molt suaument amb el vent. Quan reia, amb una deliciosa veu enronquida, estirava el coll ben amunt, deixava caure el cap enrere i tota la cara, amb els ulls gairebé tancats, li resplendien d'alegria. Hauria pogut passar hores senceres mirant aquella cara, i ho feia tan sovint com podia, durant les classes o a l'hora d'esbarjo. Però ho feia tan d'amagat que ningú no se n'adonava, ni la mateixa Carolina, i és que jo era molt tímid. Però quan somiava no era gens tímid. Llavors l'agafava de la mà i la duia al bosc, on s'enfilàvem a un arbre. Ens assèiem ben junts dalt d'una branca, li mirava la cara de ben a prop i li explicava coses. Ella reia, tirava el cap enrere i tancava els ulls, i jo podia bufar-li la nuca i al darrere de les orelles, allà on tenia el borrissol. Coses d'aquestes les somiava bastants cops a la setmana. Eren somnis bonics, no m'emplanyo pas, però només eren somnis, i com tots els somnis van quedar insatisfets. Ho hauria donat tot per poder-li bufar un sol cop, però de veritat, el seu borrissol. Llàstima que no hi hagués cap probabilitat, perquè la Carolina, com la majoria dels nens, vivia a Oversee, i jo era l'únic que vivia a Untersee. Els nostres camins se separaven gairebé a la porta de l'escola. Baixaven la muntanyeta totalment separats i anaven pels prats i el bosc, i un cop allí es perdien. Estàvem tan allunyats l'un de l'altre que aviat ja no podia distingir la Carolina de la resta dels nens. Només a vegades la sentia riure, quan bufava el vent del sud. Aleshores podia sentir ben lluny les seves rialles enronquides que m'acompanyaven fins a casa. Un dia era dissabte i es produí un miracle. Enmig de l'esbarjo, la Carolina se'm va acostar corrent i em va dir: «Tu, oi que tu sempre vas sol cap a Untersee?» «Sí», li vaig respondre. «Tu, dilluns vindré amb tu». I després em va explicar tot de coses. Va parlar d'una amiga de la seva mare que vivia a Untersee i que la seva mare l'aniria a buscar a casa d'aquella amiga i que després la mare o l'amiga o la mare i una altra, ja no ho sé, ho he oblidat i em sembla que llavors ho vaig oblidar ja de seguida. Tot això mentre m'ho explicava, perquè estava tan sorprès, tan esverat, tot per la frase «dilluns vindré amb tu». Ja no vaig poder sentir res més o no vaig voler. Només m'interessava la meravellosa frase «dilluns vindré amb tu». Durant la resta del dia i tot el cap de setmana, aquella frase em va anar ballant pel cap i em sonava d'una manera tan fantàstica, em sonava infinitament més fantàstica que qualsevol altra cosa i que tots els contes dels germans Grimm que havia llegit fins aleshores. Més fantàstica que les paraules de la princesa en el príncep gripau. Menjaràs el meu platet, dormiràs al meu llitet, i comptava els dies amb més impaciència que Rumpelstiltskin. Avui pastaré, demà couré i demà passat el fill de la reina tindré. Em sentia com si jo fos alhora en Hans sempre té sort, el germà alegre i el rei de la muntanya d'or, en el cas que tots tres fossin una sola persona. Dilluns vindré amb tu.